Molt bon dia a tots i a totes, i gràcies en primer lloc per tornar-me a convidar. Aquestes aules d'INEF són com les antigues que hi ha a la Universitat de Barcelona, que tens aquesta sensació d'estar a sota, diguem-ne, d'una gran muntanya. No? Les que tenim a la Universitat Ramon Llull són planes i el marc escènic és molt diferent, però amb tot que no sigui una dificultat pel diàleg, per la interrogació, per el qüestionament del que tractaré d'expressar. No? A veure, la conferència són tres tòpics, tres qüestions, tres temes, cada un dels quals dona per un infinit camp d'estudi. No? Naturalesa humana, esport i llibertat. De fet, el que tractaré és de vincular els tres temes, com si fossin tres conceptes que permeten vinculacions l'un amb l'altre. No? Però imagineu que només sobre naturalesa humana podríem omplir de bibliografia tota aquesta casa. Si un posa en el Google o en el Yahoo Human Nature, es trobarà amb tantes entrades, i si les imprimís, es trobaria que podria omplir tota aquesta casa, i això que els sostres són molt alts, les galeries i els passadissos. No? Llavors, jo naturalment només identificaré alguns trets que a mi em sembla interessant de subratllar, especialment per a aquelles persones com ara vosaltres que tracteu éssers humans en situació de reclusió, en situació de tancament, de privació de llibertat. No? Per tant, faré alguns ítems sobre naturalesa humana, però pensant en què passa a la naturalesa humana, què li passa a la naturalesa humana quan experimenta la negació de la seva llibertat, la privació de llibertat, com a conseqüència doncs, d'un judici o d'una prevenció o senzillament d'una condemna que ha de complir pel marc legal en el que està. No? Després em referiré al gran tòpic 2, que és llibertat. No? També és una d'aquestes paraules que ens passaria el mateix. Si un busca libertat, freedom, es trobaria també amb una immensitat oceànica de textos referides a això que és llibertat. No? I per tant jo també descartaré aprofundir-hi en tots els matisos que té la paraula llibertat, però en canvi sí que m'agradarà subratllar dos elements. No? Com l'esport pot ser un agent motivador de llibertat o fins i tot una pràctica d'alliberament. Aquí el meu col·lega i amic que m'ha presentat també com un corredor de fons. No? I quan em pregunten per què corro, doncs responc essencialment perquè és una experiència d'alliberament. No? I molts que practiquem esports diferents entenem que l'esport és, per a molts de nosaltres, una experiència d'alliberament. No? Haurem d'explicar d'alliberament de què? De què ens allibera aquesta pràctica, ja sigui el futbol, ja sigui el bàsquet, ja sigui el fons, ja sigui la natació. No? I finalment, esport. És la tercera paraula del títol, no? Esport. No? Que m'hi referiré, sobretot, pensant especialment en la funció que té de restituir, de refer, de reconstruir una naturalesa humana que està privada de llibertat. No? Per tant, quin tipus de funció terapèutica, regeneradora, té l'esport en situacions de privació de llibertat? No? Que és precisament on la majoria dels que sou aquí, si no tots, opereu en aquests àmbits. No? Presons que hi ha, o centres penitenciaris que hi ha al conjunt de Catalunya, i que, per tant, esteu intervenint en persones privades de llibertat. No? Començo pel primer, que és naturalesa humana. No? I aquí parlaré sobretot de quatre eixos, que m'interessa subratllar aquí, que són quatre definicions que les extrec de dos filòsofs claus, un del segle XIX i un del segle XX. Un viu i l'altre va morir fa molts anys. No? Les primeres dues idees les extrec d'un filòsof danès, segle XIX. Precisament enguany estem commemorant el bicentenari, 5 de maig de 1813. I aquest filòsof té com a nom Søren Kierkegaard. Vaig fer la tesi doctoral en filosofia sobre ell. És un autor que m'ha acompanyat tota la vida. Ahir mateix era a Granada, commemorant el bicentenari de la Societat Hispànica d'Amics de Kierkegaard.
Hi ha dues idees respecte a naturalesa humana que crec que són extraordinàriament útils per a algú que educa en àmbits penitenciaris. Jo he estat mateix voluntari en àmbits penitenciaris durant 2 anys, a l'antiga presó de la Trinitat. Avui ja desapareguda, però ho conec, encara que no sigui professionalment, sí com a voluntari, aquest àmbit, aquesta esfera. No? En una obra que va publicar l'any 1849, el títol de la qual és La malaltia mortal, diu exactament el següent. L'ésser humà és una síntesi de necessitats i de possibilitats. Per mi aquesta frase, que aparentment és molt senzilla, amaga tot un univers a dins. No? Tu tens davant un noi reclús, tens davant una dona reclusa, no? És un ésser humà. Què hi ha en ell? Necessitats i possibilitats. Cadascú té les seves. Les necessitats que té un nen amb una discapacitat física o psíquica són diferents de les que té un altre. Però no hi ha ésser humà sense necessitats. No hi ha ésser humà sense necessitats. Una d'aquelles evidències quan analitzem la naturalesa humana, això ens dediquem als antropòlegs, és a identificar allò que en diríem les constants universals. Doncs bé, estigui en una presó, estigui en un hospital, o estigui llegint una novel·la al parc de Collserola, qualsevol d'aquests éssers humans és un ésser de necessitats. Si us podrem parlar de tipus de necessitats, quadres de necessitats, piràmides de necessitats, Maslow, Weil, l'última piràmide de Martha Nussbaum, filòsofa nord-americana, nascuda el 47, Premi Príncep d'Astúries, Ciències Humanes i Sociologia, no? Ciències Humanes i Socials. No? Però el primer és, aquest ésser té necessitats. Val. Però la segona part de la frase és molt rellevant. És un ésser de possibilitats. Pot fer coses que ara no fa. Pot dir coses que ara no diu. Pot exercir professions que ara no exerceix. Pot canviar de vida. Per mi això és un imperatiu a tot aquell que educa en un àmbit penitenciari. Partir de què té davant un individu que té necessitats, com no, socials, afectives, físiques, sexuals, de tot tipus, ara no les endreço, però aquest individu té possibilitats. Això és tenir fe en la persona, eh? Si tu vas a un àmbit, com pot ser un àmbit penitenciari, no? I dius, aquest individu no té possibilitats, què hi fas allà? Què hi fas allà com a educador? Si parteixes de la idea que no pot aprendre res, que no pot canviar d'estil de vida, que no pot aprendre dels errors del seu passat, que no és capaç d'aprendre un ofici nou, que no és capaç d'aprendre valors que fins ara no havia conegut, si no parteixes de que és un ésser de possibilitats, què hi fas allà com a educador? Res. Perdre el temps. Perdre la vida. Perquè si no pot canviar, què hi fem? Més valdria acabar amb tots. En canvi, un centre penitenciari és un àmbit on partim d'un supòsit. Aquí hi ha éssers amb necessitats, sí, però hi ha éssers amb possibilitats. Quina és la nostra missió? Desenvolupar-les. Això és la missió bàsica. Com? I ara em referiré a l'esport. No? Com aquest ésser que té necessitats i possibilitats, les desenvolupem. Resolem les necessitats, les que puguem. És diferent estar en una presó a Ecuador, a Colòmbia, o posem per cas a Mèxic, que una presó a Barcelona. Les necessitats són diferents. Però també allà hi ha éssers amb possibilitats. Doncs aquesta primera frase em vinculo ara ja amb l'esport. Com l'esport és, per una vegada, una experiència de reconeixement de necessitats. Jo quan faig esport me n'adono de les necessitats que tinc. També me n'adono amb altres activitats, però amb l'esport d'una manera molt clara em posa davant el ventall de necessitats que tinc. Tinc set, estic cansat, tinc necessitat dels altres per poder jugar a aquell determinat modalitat d'esport, no? Però també l'esport és una ocasió per desenvolupar possibilitats.
Per tant, l'esport agafa aquesta primera frase i ens permet, un, ensenyar-li a aquest noi les necessitats que té. Les necessitats que té. I l'esport ens revela el cansament, la fatiga, la precarietat, t'has de dosificar, has de beure aigua, t'has d'hidratar, has de menjar, has d'estirar abans, has d'estirar després. Necessites un munt d'elements per fer bé aquella activitat. Això et fa ser molt humà. Te n'adones que ets un ésser de necessitats. Però a la vegada també et permet desenvolupar possibilitats. Dius, home, jo no sabia això. I ara conec un joc nou. Jo no sabia que tenia aquestes possibilitats meves físiques de saltar o de brincar o de fer servir aquesta pala de ping-pong, no? A tenis taula, no ho sabia. Ara ho sé, no? Per tant, un, l'esport ajuda a desenvolupar possibilitats a l'individu, no només d'ordre físic, també d'ordre intel·lectual, també imaginatives, també d'ordre memorístic, possibilitats àmplies i permet reconèixer necessitats. Això també ho vincula amb llibertat. Dius, l'ésser humà és un ésser de necessitats i possibilitats, sí. I això em permet fer una afirmació ja en termes de llibertat, que era una paraula del títol. Nosaltres som lliures? El debat està servit. Jo sempre dic que som lliures condicionalment, circumstancialment i de manera finita. Jo tinc unes necessitats que no he elegit. Per exemple, he de beure aigua, com tots, perquè ens hem d'hidratar. I he de descansar. Això no ho he elegit, eh? Això va amb la peça, diguem-ne. Ser humà és tenir necessitats. Per tant, hi ha un munt d'elements que no estan dins del meu camp de l'elecció. En el noi que atenem en un centre penitenciari hi ha unes necessitats que ha de reconèixer, ha d'identificar i ha d'acceptar com a tals. El pitjor és no acceptar les necessitats, perquè llavors vius com si no les tinguessis i et malalteixes o et fas mal de veritat. En canvi, quan un diu veu que té les necessitats que té, llavors pot viure millor. Diu, les he d'anar resolent, bé, però sé quines tinc. Per tant, és molt pedagògic que un individu, que un nen, que un adolescent, que un adult, vegi el quadre de necessitats que té i les accepti. És que no m'agradaria tenir aquestes necessitats. Bé, d'acord, però les tens. Això és l'acceptació del principi de realitat, que en diem. És que m'agradaria ser un àngel, que no sua. Bé, però sues. I tens gana, i tens set, i tens necessitat sexual, i tens necessitat d'afectivitat, i tens necessitats socials, i tens necessitats de comprendre la veritat, i tens necessitat de ser lliure. Per tant, la llibertat en el terreny humà sempre és limitada. Hi ha unes necessitats. I que aquestes estan anteriors a la meva llibertat. Ara fixeu-vos. Si no hi ha possibilitat, no hi ha llibertat. En canvi, quan la frase de Kierkegaard diu ets una síntesi de necessitats i possibilitats, permet dir, ah, així, jo també puc fer coses que fins ara no havia fet. Sóc un ésser que puc prometre. Això és una frase molt bonica de Nietzsche en el Zaratustra. L'home és l'animal que pot prometre. Vol dir que pot fer coses que fins ara no havia fet mai i les pot intentar fer. Si resol les seves necessitats. No? Tant la llibertat sempre és limitada en l'ésser humà. Ara, hi ha llibertat, però dins del marc de necessitats que tens. Dins d'un centre penitenciari, el marc de llibertat és molt reduït. Ara l'esport pot ser una experiència de llibertat dins d'un àmbit penitenciari. Com ho pot ser la lectura? Et permet obrir imaginació, ampliar el teu món interior, entrar en personatges. Com ho pot ser l'escriptura? Com ho pot ser la creació artística, com ho pot ser la creació musical. Sabeu on va escriure Sant Joan de la Creu la seva obra màxima, que és El Cántico Espiritual? A la presó. I sabeu on va escriure el De Profundis Oscar Wilde? A la presó. I estem parlant de figures genials, no? Per tant, diu, sí, és veritat, estic lligat, aquí. Per les raons que sigui, no les analitzem, no ens pertoca a nosaltres, ho ha de fer l'administració de justícia. Però tens possibilitats aquí. Desenvolupem-les al màxim.
Quin marc de llibertat tens aquí, tot i l'entorn, tot i l'esfera? Els que estem fora també podem dir la nostra llibertat és absoluta. Ni parlar-ne, ni parlar-ne. Vostè ha de fitxar cada dia a les 8 i ha de sortir a les 6 de la tarda. Té aquesta necessitat. I vostè té càrregues familiars perquè té 3 fills. I per tant ha de pagar escolaritats, i ha de pagar lloguer, i ha de pagar hipoteca, i ha de pagar llibres. Hi ha una... Si tu vols buscades, però hi ha unes necessitats que has de resoldre. Amb això vull dir que hem de desmitificar la idea que només hi ha llibertat fora. Fora hi ha una llibertat limitada, també. El malalt té una llibertat més limitada que l'home sa, però té una llibertat limitada. No pot fer moltes coses que fa l'home sa. Per exemple, començar a córrer si està en un llit. Però tal vegada pot llegir o pot escoltar música, que no pot fer-ho el que està de 8 a 6 davant d'un ordinador treballant. Per tant, els contextos, deixo la primera frase, poden afavorir el camp de possibilitats o poden limitar. Jo crec que vosaltres que esteu en un entorn de limitació de llibertat és interessant veure dins d'aquest àmbit com puc desenvolupar experiències de llibertat i experiències de possibilitat. No? Hi ha una segona frase, també en Kierkegaard, sobre naturalesa humana, que jo crec que és una d'aquestes frases també que universalment podem assumir, no? Que és la següent. Tot ésser humà necessita, ja és una necessitat, la primera frase és més genèrica, la segona ja fila més prim, necessita sentir-se estimat i reconegut. Això també és un universal. És igual si ets pigmeu, català, francès, italià o senzillament gitano, tant se val. O tot això alhora. Ets un ésser que té moltes necessitats, però em vull subratllar una, especialment en el context que estem. Necessitat de ser reconegut com a persona, abans que un presidiari sóc una persona. El fet de ser presidiari no treu que jo sigui persona. El fet de que estigui malalt no treu que estigui persona. El fet de que estigui sota o immobilitzat perquè tinc una tetraplègia no treu que sigui persona. Per tant, la persona és una cosa que no deixes de ser. Passa que pots estar més limitat o tan limitat que no puguis ni gesticular i expressar verbalment i no verbalment el que sents. No? Però allà hi ha persona. Que passa que molt limitada, molt impedida. No? Llavors, aquesta persona té una necessitat crucial, bàsica. Ser estimat, ser reconegut. Què passa en contextos penitenciaris? Jo ho he vist molt sovint. Que molt sovint el que es produeix no només és un aïllament de la societat, sinó un tall dels vincles afectius. I a vegades l'únic vincle afectiu que queda és el materno-filial, mare-fill. Ni tan sols paterno-filial. Pare se'n desentén, molt sovint. No el va veure. En els vis-a-vis, en les possibilitats. A mi el que em sorprenia d'allà a la Trinitat és que cada diumenge la mare amb un paquet. No? Molts se n'havien oblidat d'aquella persona. Els amics de barri, els que fins i tot l'havien ajudat a delinquir o l'havien iniciat en processos de delinquència o fins i tot de drogodependència. Tallem. En canvi, hi ha un vincle que es manté. Això és el que aquella persona el mantenia en certa manera com un ésser humà. Si a més dins de l'entorn té algú que l'aprecia com a persona, ja en tens un altre. Però tot individu té necessitat de ser reconegut i de ser estimat. Home, és que l'ha feta molt gran, d'acord. Però la necessitat hi és igualment. Amb un individu que està al corredor de la mort, afortunadament no tenim aquestes situacions en cap país europeu, però sí en molts estats dels Estats Units d'Amèrica, no? Un individu que està en el corredor de la mort té aquesta necessitat, Ara tots estarem d'acord que resulta molt difícil estimar i reconèixer un individu així. I és més, quan algú ho fa, molt sovint se la carrega. Aquest no se l'ha d'estimar ni reconèixer. Aquest el que s'ha de fer és executar, prou. I l'execució significa reconèixer que no hi ha possibilitats en ell. Jo per això sóc clarament contrari a la pena capital. Ho he escrit i ho he dit i ho dic ara. Perquè vol dir negar la frase 1. Que l'ésser humà és un ésser de possibilitats.
Vol dir només hi ha necessitats, no canviarà. Ho ha fet, ho tornarà a fer, perquè hem de perdre temps, diners, estructures i educadors amb ell. Acabem. Més barat. En canvi, el que diu, no, aquí hi ha possibilitats, aquest individu pot canviar. No vol dir que sigui fàcil, eh? Ni vol dir que és probable que canviï. En filosofia distingim molt possibilitat i probabilitat, eh? Algú dirà, ja comencem a filar prim. Bé, és que s'ha de filar prim. Possibilitat és pot. Probabilitat és quin percentatge hi ha? Poc. Molt poc, en alguns casos. Bé, però hi ha possibilitats. Perquè llavors té sentit esforçar-se. Si no n'hi ha, no cal ni gastar un ral de l'erari públic per això. Gastem-lo per altres coses on hi ha possibilitats. Nens, adolescents, el que sigui. Per tant, la frase 2 és necessita ser reconegut i estimat. Molt bé, què aporta aquí l'esport? Molt. Perquè l'esport requereix primer reconeixement de l'altre. Has de comptar amb l'altre. L'altre és el porter. És el porter, no és qualsevol cosa. L'altre és el davanter centre. Comptem amb tu. No pots fallar. Reconeixem que ets algú que compta en l'equip. Per tant, d'entrada et sents reconegut. Et sents que vals, que comptes. Això és molt important per una persona on l'han separat o l'han reclusat. No comptes. Ets escòria, ets brutícia social. Però que algú la digui, vull comptar amb tu. Amb mi? Però si ningú compta amb mi, vull comptar amb tu. Això la gent gran ho agraeix molt, per exemple. Jo he estat bastants cops a geriàtrics i a gerontòlegs. És més, presideixo un comitè d'ètica d'una organització que té molts geriàtrics a Espanya. No? Saps què valora molt la persona gran? Sentir-se útil. M'han separat, ja no puc treballar, la gent jove em menysprea perquè sóc gran. Quin nen s'asseu espontàniament al costat d'una persona gran en un parc per aprendre? Ningú. Només si és el seu net. Però quin nen diu, aquí hi ha un tresor. Aquesta persona ha viscut 80 anys. Quan puc aprendre d'ella? Expliqui'm històries. Perquè jo sóc un pardillo, acabo de néixer i no sé res de la vida. Quin nen fa això, espontàniament? Ningú. En canvi, altres cultures, sí, la persona gran compta. Llavors, quan una persona gran entra en una unitat de voluntaris, entra en una ONG i porta els comptes, mou bancs d'aliments i ajuda gent, aquesta persona se sent tan útil, se sent reconeguda. Té més autoestima. Encara que ja no va a l'oficina ni guanya el que guanyava abans, però porta els comptes de Càritas o els comptes de Banc d'Aliments o els comptes del Casal d'Infants del Raval. No? Moisès Broggi, abans de morir, gairebé 105 anys, va escriure un llibre amb un filòsof bon amic i bon col·lega de la Universitat Pompeu Fabra, que és Rafael Argullol, on explicava una cosa tan interessant, que el llibre s'ha venut molt, s'ha publicat a Quaderns Crema, un diàleg, a l'any 104 de la vida de Moisès Broggi, cirurgià, arxiconegut. Doncs Broggi diu, què és el sentit de la vida? Sentir-te útil als altres. Diu, mentre un sent això, perfumut que estigui, la vida val. El problema és si estàs en un pis, ningú se'n recorda de tu, i dius, i per què he de seguir sent-hi en aquest pis ja? Si em fa mal tot, i tinc una pensió miserable. Ara pensem en el vostre col·lectiu. No? L'esport és una manera de reconèixer les persones. Comptem amb tu. Per tant, t'has d'entrenar. Per tant, ve un equip de fora. Hem de quedar bé. Estimula. Dona un sentit. En un entorn on hi ha pocs sentits. I dona un sentit. Per tant, potencia aquesta necessitat i la resol, que és la de sentir-se reconegut. Estimat. Això és més difícil, ja. Jo no ho nego. Una cosa és reconèixer l'altra. Altra cosa és estimar-lo. Imagino que aquí, per estimar persones que han delinquit, alguns suposadament, altres ja explícitament condemnats per justícia, no? Vol dir superar molts prejudicis, vol dir veure la persona més enllà del tel que la cobreix. No? Molts cops veiem el delinqüent, veiem el violador, veiem el criminal, veiem el lladre, no? Però estimar la persona vol dir veure que aquest ésser també és una font de possibilitats. Això és molt difícil. Ara jo crec que algú que educa se li pressuposa que reconegui l'altre
i que almenys compti amb l'altre com algú que té alguna cosa a portar a la societat. L'esport ajuda això, sí, molt. Vaig a dues frases més. Aquestes són d'un altre pensador. D'un pensador que va néixer a Glasgow, l'any 1929. Molt llegit en el món anglosaxó. També traduït al castellà i al català. Que és Alasdair MacIntyre. MacIntyre. Que Thomas va fer mundialment conegut a partir d'un llibre que es titula Després de la virtut, After Virtue, que l'han traduït com castellà Tras la virtut, publicat a Crítica. Diu una cosa molt interessant. Vaja, en diu moltes, però aquí només en subratllaré dues que vull vincular amb llibertat i amb esport. No? El MacIntyre diu el següent. Som éssers vulnerables. Alguns dels meus alumnes, especialment els que han llegit aquí, m'ho han sentit dir molt. No? La vulnerabilitat com a característica universal humana. Vulnerabilitat vol dir que em poden ferir, que em puc fer mal, que em poden fer mal. Això és una afirmació, al meu entendre, d'aquelles evidents per si mateixes. Parlem de naturalesa humana, no? Doncs hem dit que era un ésser de necessitats i possibilitats, que era un ésser que necessita ser estimat i reconegut, però ara dic una tercera afirmació tan universal com aquestes. És un ésser essencialment vulnerable. Ell diu animals dependents i vulnerables. Molt bé. Bé, si això és així, que això és molt fàcil constatar-ho, és molt difícil que trobis un ésser humà que digui jo sóc invulnerable. T'acaba de dir això i ha caigut per les escales. I ha d'estar en un llit dues setmanes, on amb crosses 15 dies. No? Dius, tu ets aquell que deies això? Per tant, el que diu que és invulnerable és perquè encara no li ha passat res. I això ho pots dir tal vegada a les primeres edats de la teva vida. Però arriba una edat que ja tens moltes ferides. Jo ara mateix vinc del dentista, no? M'agrada anar al dentista? No, gens. M'agrada la clavada que em farà, encara menys. Per què hi vaig? Perquè sóc vulnerable i jo no sé resoldre aquest mal. Si ho sabés resoldre, no hi aniria. Per què hi aniria? Si jo tingués les habilitats per resoldre aquest mal. Per què tenim les aules plenes a la universitat? Si els estudiants ja ho sabessin tot. Tampoc hi anirien. Anem a resoldre una vulnerabilitat, que es diu ignorància. Uns altres anaven a resoldre una altra vulnerabilitat, que és tristesa. I altres, mal de queixal. Però el cas és que en tenim moltes. Algunes molt greus, altres més, com diuen els castellans, llevaderes. Aquesta la porto millor. Però la vulnerabilitat és una constant. Fixeu-vos el següent. El MacIntyre diu, som éssers vulnerables, però què ens ha permès com a espècie, tot i la vulnerabilitat, seguir sent en el món? Perquè mira que som fràgils. La pell canvia de temperatura i sues, te la baixen i te'n constipes, si fa molt sol et crema, sobretot els que som de pell blanca, és a dir, dius, home, i un ésser tan fràgil, com és que ha sobreviscut a tota mena de cataclismes, canvis glacials, caigudes de meteorits, com és que hi som? Doncs perquè MacIntyre diu una cosa molt interessant, és vulnerable, però és un ésser intel·ligent. I per tant té capacitat de buscar mecanismes per resoldre la vulnerabilitat. Té fred, bueno, però veu que hi ha un visor, no? I veu que hi ha una pedra de sílex. I la sap tallar de tal manera que la converteix en un punxó. I això ho posa en un pal i li permet fer un arc i matar el visor. I després esparracar-li la pell i assecar-la i posar-se-la i no tenir fred. I d'aquí venim, eh? Ara anem amb americana i corbata, no? Però venim d'aquí, eh? La gran part de la història de la humanitat hem anat amb pells d'animals a sobre. Milions d'anys anant així. Però vol dir intel·ligència, si no et parles de fred. Jo crec que l'esport és, una de les experiències que et permet resoldre més la pròpia vulnerabilitat. Aprens la teva vulnerabilitat i a buscar mecanismes. Dius, a veure, tindré set,
Clar, jo parlo d'exemples del que practico, no? Per tant, veus aquells corredors a la marató que van amb un cinturó amb tot d'ampolletes. Dius, i ara? Primera marató, dius, i ara? A més, ampolletes de colors diferents. Dius, quin cinturó més curiós, no? No, és que està tot pensat. El quilòmetre 10 em prenc aquesta. El quilòmetre 20 em prenc la segona. Per què? Perquè ja estic desnutrit, he perdut salts, comença la fatiga, necessito un gel, necessito aigua, necessito... Això com ho has après? Ho has après fent esport. Ho has après cansant-te, ho has après esgotant-te. Aprens la teva vulnerabilitat a través de l'esport, però també la manera de resoldre-la. Anem a un altre esport que a mi m'interessa molt també, no? Per exemple, el que té a veure amb l'alpinisme. Dius, bueno, tu mira, per exemple, el càlcul mental d'un individu que corre per les muntanyes i que és un referent, com Kilian Jornet, a córrer o morir, no? Com calcula fins al detall si aquesta cursa durarà 72 hores, què he de portar? El mínim pes, òbviament, però que és indispensable que porti perquè la pugui acabar. I sense anar a curses d'aquesta competició, pensem en senderisme, una persona que fa el camí de Santiago. A un amic li vaig preguntar, dic, què has après? Que per fer la vida no cal portar massa pes. Dic, carai, hi ha gent que no ho aprèn ni als 80, això. I va carregada de pes fins als 80. Propietats i propietats, i li entren aquí, i li entren allà, i ha de pagar hipoteques. Però per què t'has carregat tant? Per què no has viscut més sòbriament? La sobrietat és camí de llibertat. Passa que culturalment ens diuen totalment el contrari. Que el que hem de fer és consumir, i així som més lliures. Més lliures o més esclaus? Amb què quedem? Però el cas és que el que observem és que una persona que ha fet el camí aprèn que amb la motxilla com menys millor. I el calçat còmode. I què s'ha de portar per no tenir llagues? I què s'ha de portar per no cremar-te? Ara, altres coses no calen. L'esport és un mecanisme per aprendre a resoldre la vulnerabilitat. Primer reconèixer-la, després resoldre-la. Llavors tu dius, com és que hem arribat a ser on som? Perquè a part de vulnerabilitat hi ha intel·ligència. És que si només hi hagués vulnerabilitat, no haguéssim sobreviscut. Perquè un dinosaure és molt menys vulnerable que nosaltres. Vés a dir la pell d'un dinosaure o la pell d'un paquiderm, no? Ja no parlem de les seves urpes i els seus queixals, i dius, aquí no tinc res a pelar. Però és que tu ets molt vulnerable, però dins d'aquest estuig tan vulnerable hi ha una cosa que es diu intel·ligència, que permet resoldre-la. I l'esport, per això dic sempre, els meus alumnes ho diuen, ho senten molt, que l'esport activa també la intel·ligència. Com m'he de reservar? Anem al ciclisme. Una casa com aquesta, no? Diuen, aquest corre amb el cap. Això es deia, per exemple, d'un personatge com Indurain, no? Que el ciclisme professional està tan sota sospita, tan devaluat i tan triturat pel fenomen del dòping, no? Per tant, has de mirar molt quin exemple poses. Menys Indurain, aquí, si més no, ha aparegut com a verge moralment i judicialment, no? Aquest corre amb el cap. Què vol dir? Que es dosifica. Es dosifica. Sap on són els seus grans actius, les seves possibilitats. Sap on són els seus passius, les seves dificultats. Per tant, vaig a aguantar de tal manera que pugui guanyar, però ara em convé anar a roda d'un altre que em tapa el vent. No em desgastaré. Perquè si em desgasto ara, quan quedin 50 quilòmetres, no podré fer el cop i sortir. L'esport és una experiència d'intel·ligència, de càlcul, de beneficis, de riscos, de vulnerabilitat, de possibilitats, no? Que ara un altre element, una altra frase, no? I ho lligaré amb llibertat. El McIntyre diu una cosa molt valuosa. Diu, l'ésser humà és un ésser vulnerable, d'acord. Però que diu una altra cosa tan valuosa com aquesta, no? Que és un ésser capaç d'adquirir virtuts. I aquí és on subratllaré aquesta quarta afirmació, sobretot pensant en els destinataris que teniu, no? Virtuts. Aquesta persona pot aprendre virtuts. Aquí naturalment hem d'anar al concepte de virtut
hi ha un altre concepte, que és com s'aprenen les virtuts. Virtuts, n'hi ha moltes. Justícia, fortalesa, temprança, paciència, tolerància, humilitat. Jo m'he dedicat molt a descriure virtuts. M'ha interessat molt això, no? Una cosa és parlar de les virtuts, una altra cosa és ser virtuós. Això és una cosa molt diferent. Ja sabeu que des de fa més de 10 anys s'escriu molt sobre l'esport com a transmissor de valors, però rarament com una experiència generadora de virtuts. Jo vull subratllar això ara. No parlo de valors, parlo de virtuts. I segueixo McIntyre tras la virtut. No? Què és virtut? Primer, si tot ésser humà pot aprendre virtuts, vol dir que l'ésser humà que tenem també. També. Potser li costarà més o menys, però també les pot aprendre. Els nens més que els adults, lògicament, perquè el material és més tou, és més maleable. Els que tenim fills ho veiem, no? Que un nen pot adquirir virtuts si d'entrada les veu reflectides en els seus pares. Per imitació s'aprenen les virtuts. I això no ho diu McIntyre, això ho diu Aristòtil i McIntyre el cita, perquè McIntyre és molt neoaristotèlic. Com aprenem les virtuts? Per imitació. Veus comportaments excel·lents en els teus pares i els imites. Ah, però també així s'aprenen els vicis, eh? El vici també l'aprenem per imitació, no? Veus que el germà gran consumeix determinades substàncies, o senzillament roba, o senzillament maltracta la seva nòvia pel sol fet de ser dona, i dius, bueno, això deu ser com funciona el món. Per tant, també imito els vicis dels que són els meus referents de vida. Les virtuts s'aprenen per imitació, els vicis també. Qui et va ensenyar a porrar-te? Qui et va ensenyar a prendre pastilles d'èxtasi? Qui et va ensenyar a obrir cotxes? Qui et va ensenyar a atracar velles al metro? O a robar carteres al metro? Sempre hi ha algun espavilat, no?, que ensenya això. Perquè tu no neixes sabent això. La imitació és el clau aquí. Però jo vull parlar d'aprenentatge de virtuts. Però no vull ser ingenu, també prenem vicis. Ningú nen neix fumant. Ningú. Cap nen surt de la placenta fumant. Però moltes nenes, adolescents, preadolescents i postadolescents fumen, i nens. Vol dir que aquest vici, que això tots ho diem, l'has après per imitació. Si haguessis nascut en un món on ningú hagués fet això. Per tant, aquí els referents són importantíssims. Per tant, virtuts són possibles d'aprendre. És que això trenca molt el tòpic de dir, mira, jo sóc impacient, tu, no tinc res a fer. Com que no tens res a fer? És la gran excusa, no? Jo sóc intolerant amb els negres, no tinc res a fer. Com que no tens res a fer? Ho té tot per fer, cretí, tot per fer ho tens. Jo sóc masclista, no tinc res a fer, tot per fer. Has de començar per l'ABC. El no tinc res a fer és la gran excusa per la mandra. I en l'aprenentatge de virtuts, molt sovint utilitzem això. Ara, vull subratllar. Una cosa és trobar-se un noi de 14 anys, una altra cosa és trobar-se un reclus de 50, i una altra cosa és trobar-se un nen o una nena que ha acabat de ser adoptada a Xina amb 2 setmanes de vida. L'aprenentatge de les virtuts, quan es parteix de zero, és molt diferent de quan s'ha de deseducar vicis, mals hàbits d'higiene, d'alimentació. Per això parlem de deseducar-se. No? Has d'extirpar de tu tot això. Això és dificilíssim. Als 50 anys, als 14, molt més fàcil. Ja no dic als 6 anys. Però no és fàcil. Un dels meus fills és adoptat. 4 anys va ser adoptat a Ucraïna. No? Ja hi havia uns hàbits, molts mals hàbits, alimentaris, higiènics, molts mals hàbits. No? Déu hi ajut, extirpar aquests mals hàbits. I això en un entorn on hi ha altres nens, hi ha referents que intenten introduir bons hàbits, no? D'higiene bucal,
de demanar les coses, si us plau, etc. No? Ara imagina't un individu de 50 anys que des dels 10 que roba i delinqueix. No? Algú dirà, aquest individu ja no pot aprendre virtuts. Jo dic que sí, té possibilitats d'aprendre virtuts, però el que dic és que el material està molt més dur que amb un nen que és molt més maleable. Bé, què són virtuts? Que ara ho hem definit. I el McIntyre ho diu molt clar, l'ésser humà és capaç d'aprendre virtuts. Què són virtuts? Són hàbits, hàbits de vida que perfeccionen la persona, la fan millor. Són hàbits que quan un els fa, repetidament, fan florir la persona, floreix la persona, dona tot el que et porta dins. Posarem un exemple, bons hàbits alimentaris. Ara imagina't un individu que només menja porc, res més. No es mor de gana, però pot fàcilment emmalaltir. O tindrà carències fonamentals en la seva anatomia, la seva fisiologia. Té un mal hàbit. I això es detecta perquè la conseqüència és que o emmalalteix o tindrà carències. Ara, aquell que té una alimentació o un bon hàbit d'alimentació alimentari és menys vulnerable a les malalties. Menys vulnerable a l'emmalaltiment. Després pot emmalaltir per altres motius. O li pot caure un balcó a sobre. Però tu no estàs fent mèrits per emmalaltir. Hi ha gent que fa mèrits per emmalaltir. I no se n'adona. I després, quan estan malalts, ho hem de pagar tots. La factura la paguem tots, eh? El temps que està en hospital, no. És un temps seu. Però la factura de la seva malaltia la paguem tots. Per tant, el que s'imposa és ser responsable amb la pròpia salut. Jo no sóc el conseller de salut, eh? Però m'és igual. Si fos aquí, li diria. I si no hi és, també. En aquest cas, l'afavoreixo, perquè vol dir, escolta, cadascú ha de pensar en la seva salut. Però és que ho tinc claríssim, no? Perquè si no, hi ha molta despesa que es podria evitar senzillament amb estils de vida saludable. Esport, mengi adequadament, dormi adequadament, alimenti la seva ànima. No amb la porqueria televisiva cada tarda que li donen. Alimenti la seva ànima, que floreixi la seva ànima. També s'ha d'alimentar l'ànima, eh? S'ha d'alimentar el cos i s'ha d'alimentar l'ànima. No? Ara no en parlo d'això. Per tant, el primer element que vull dir és aquest, no? Virtuts són hàbits que perfeccionen la persona. Per exemple, la humilitat. Després ho lligarem l'esport. Per exemple, la justícia. Per exemple, l'esforç. Per exemple, la prudència. Són virtuts. Ja estan descrites abans de Crist, eh, totes aquestes virtuts. Prudència, justícia, fortalesa, temprança. Això ja hi és. Llavors la pregunta és, i per què em fa més perfecte, millor ser humil que no ser-ho? Per què em fa millor ser tenaç i constant que no ser mandrós? Pels resultats. Tu mira els resultats. És el mateix de l'alimentació. Tu mira què et passa si menges porc, només. I mira què et passa si tens una dieta equilibrada. Mira què et passa en el teu cos, en aquest cas. Molt bé, què em passa si en lloc de ser humil sóc arrogant? Que la gent desapareix al teu costat. No t'aguanta. A punyeta. Aquí no és que em trobi malament físicament, aquí és que es tallen els vincles socials. Hi ha gent que es queda sola i no sap per què. M'he quedat sol una altra vegada. Sempre és culpa de l'altre, li has de fer aquesta reflexió, no? Com tractes a l'altre? Com un objecte? O tractes a l'altre amb humilitat i admets els teus errors? La humilitat genera vincles. L'arrogància talla vincles. Ho sabem tots. Llavors tu dius, bueno, i l'esport què té a veure amb això? Molt. A mi una de les experiències que m'ha fet reconèixer la humilitat és l'esport. També l'àmbit educatiu, quan veus que hi ha persones molt millors que tu, que escriuen llibres molt millors que tu, quan eren molt més joves que tu. Això et fa sentir molt humil, molt poqueta cosa, no? Agafes, què sé jo, no? Doncs agafes el dents i essència de Sant Tomàs que tenia amb prou feines 30 anys i dius com un home a 30 anys pot escriure un món tan gran, no?
sempre hi ha genials, no? Però l'esport encara més clarament et fa descobrir la humilitat. Quan veus que no arribes, quan veus que no es fas la cistella i l'altre la fa. O quan veus, com a mi em va passar la marató, que en el quilòmetre 39 et passa aquell que tu havies passat al quilòmetre 5 amb un aire de superioritat, que lent que va aquest paio. Doncs el 39 et passa. Tu vas esbufegat, pràcticament rebentat, i ell va al mateix ritme. Dius, ho veus, aquest? I a més té 20 anys més que tu. Dius, aquest és un savi. Aquest indi és un savi, sap dosificar. Tu ara has après una cura d'humilitat. Aprèn d'ell. Com és que arriba aquí, et guanya i no està ni de lluny rebentat com estàs tu. Cura d'humilitat. Jo crec que l'esport, o l'equip petit que guanya el gran, no? És una cura d'humilitat enorme per aquell gran, no? Per tant, ho he posat en un exemple. Com l'esport catalitza, ajuda a l'aprenentatge de virtuts. I ho he posat en un exemple, la humilitat. Podria posar altres, la prudència, o la paciència, o la tenacitat. Tot això són virtuts. Llavors, vaig concloent, per fer peu al diàleg. Persones que estan dins d'un centre penitenciari, que són persones que poden aprendre virtuts. Quin és el millor mètode perquè les aprenguin? N'hi ha molts, certament, però un decisiu és l'esport. El teatre, també. El cant coral, també. Fer activitats de caràcter manual, també. Però l'esport és decisiu per aprendre virtuts d'una manera indirecta, d'una manera inconscient les vas aprenent. A vegades, a contracor, fins i tot. A una persona arrogant no li agrada que el guanyin i no sap perdre, però ja ho anirà aprenent. I li anirà molt bé, perquè a la vida, sobretot, perdem. Per tant, li anirà molt bé anar aprenent a perdre. I també a guanyar i a gestionar correctament la victòria. Jo crec que això no sempre ho reflexionem prou. No, sempre des de fora, eh? A vegades des de fora la societat sentencia. No tenen res a fer, aquesta gent que estan aquí dins, que es podreixin com pomes. De vegades diu, no, el centre penitenciari ha de fer possible el canvi. Però llavors la pregunta és, i com? Com pot aprendre virtuts després d'haver viscut essencialment vicis de tota mena? Doncs, per exemple, l'entrenament. Per exemple, la puntualitat. Per exemple, el respecte a l'altre. Per exemple, la humilitat. Per exemple, la prudència. Per exemple, la constància. Tot això són aprenentatges que es fan a través de l'esport. Jo no parlo de modalitats ara, eh? Segurament algunes modalitats fan relluir unes virtuts més que altres. Segurament, eh? No és el mateix el bàsquet que la natació o que el futbol o que el fons. Però podríem identificar que hi ha esports que especialment hi ha unes virtuts comunes, com per exemple la virtut de la tenacitat. Si el vols exercir bé, t'has d'entrenar, no hi ha més. I això val pel fondista, pel futbolista i val pel nedador, no hi ha més. Fa mandra, d'acord? Lluita contra ella. Per tant, concloc. L'esport com a mecanisme de transmissió de virtuts. I concloc referint-me al vincle amb llibertat, que és el que he tractat menys. Per què és una experiència d'alliberament l'esport en un entorn tan tancat? Això si agafes un micròfon a la sortida d'un centre d'aquests del standing de gimnàstica o d'activitat esportiva, n'hi ha tants a Barcelona, un micròfon a la porta i dius, escolti, vostè, per què fa esport? Molts et diran per raons estètiques, ho hem treballat amb els estudiants, això, o per raons de salut, la gent gran. Molts raons estètiques, raons de salut, raons socials, vincle, relació, però molts et diran alliberament, m'allibera. Aquesta mitja hora, aquesta hora, m'allibera. No la canviaria per res del món. Això ho he llegit en un text molt ben fet, en un text molt ben fet que segurament coneixeu. Clar, jo tot el que em cau a les mans del fons ho llegeixo, no? I aquest és del Haruki Murakami, no?
de què parlo quan parlo de córrer. Tenim en català, en castellà, no? I el Haruki Murakami, que ha fet maratons i ha fet proves de 100, no? I per tant d'una exigència duríssima, no? Escriptor molt reconegut, no? Diu, no canviaria per res el temps d'entrenament diari que em suposa doncs, fer una marató. Perquè no ho visc com una condemna, sinó com un alliberament. Molt bé, quan vas llegint el llibre, dius, de què t'allibera? Primer, de les emocions tòxiques. Ràbia, indignació, ressentiment, desesperació, impotència, tot això hi és, eh? No només en un centre penitenciari, hi és en una empresa, hi és en una universitat, hi és en un centre comercial, amagat. A vegades aflora, eh? I dius, què passa aquí? Doncs que tot això estava aquí i surt. L'esport és una ocasió enorme per alliberar emocions tòxiques. És enormement útil per la higiene d'una ciutat, per la higiene emocional d'una ciutat, per la higiene emocional d'una organització. Com més esport, menys conflicte. Com més esport, més alliberament d'emocions tòxiques. En un àmbit com un centre penitenciari, això és més necessari que mai, perquè allà hi ha ràbia, hi ha odi, hi ha malestar, hi ha plany, no? El Lorca que deia que la presó era la fàbrica del llanto, no? Ojo amb l'expressió, no? La fàbrica del llanto, no? García Lorca, no? Que allí va estar, després va ser executat, no? Que ara no se sap on exactament, no? Però, i que estava a Granada, diu, bueno, però ja sabeu on el van executar, que ara no, eh? Però el que és evident és que va estar empresonat i va des d'allà dir que era la fàbrica del plany, no? Què allibera més? Emocions, però també allibera una altra cosa, no? Que és l'alliberament de tot el meu potencial que tinc a dins, no? Hi ha persones que no el poden alliberar a la feina, hi ha persones que no el poden alliberar a casa, i allà alliberen el seu talent, també, la seva creativitat, no? El nen que és un zero a l'esquerra en matemàtiques, en gramàtica, en ortografia, però en el futbol pot alliberar el seu talent, bueno, doncs l'esport li fa generar autoestima, perquè a tot arreu em suspenen, però aquí els amics diuen aquest és el millor. Tant aquest nen, què el salva de caure en una crisi d'autoestima molt gran? Que l'esport fa aflorar el seu, alliberar el seu talent futbolístic. Perquè la resta no li reconeixen. Bueno, si el treballa pot arribar lluny, però l'ha de treballar també, eh? No et regalaran res, però si el treballes pots arribar lluny. Tant l'esport també és una manera d'alliberar el talent, de posar sobre l'escenari el talent que tinc, que a vegades no el veiem, està amagat, o l'hem menys tingut, no li hem donat possibilitats perquè sortís. Molt bé, doncs això és el que us volia comentar. Anem a les preguntes, si us sembla. Moltes gràcies per l'atenció. Sí, jo, Francesc, faré la primera pregunta. Estic molt d'acord amb tot el que ens has comentat sobre que són éssers molt vulnerables, però intel·ligents, i que l'esport és un mecanisme això que ens ajuda a combatre aquesta vulnerabilitat. El que trobo jo és que amb el que ens trobem nosaltres als centres penitenciaris és que els interns que tenim nosaltres, sobretot quan parlem en esports d'equip, aquests interns, està clar que són molt vulnerables, però el que són intel·ligents podríem dir que no ho són gaire, per dir-ho d'una manera així, no? I que a més el que ens passa és que aquests mateixos interns tenen molts prejudicis, manca de valors i virtuts, i que fins i tot a vegades els hi falten sentiments. I aleshores crec que sí, que l'esport ajuda cap a aquesta, trencar aquesta vulnerabilitat. Amb segons quin tipus d'esport, però amb esports com per exemple esports col·lectius, pot ser que la vulnerabilitat d'una persona encara sigui pitjor. Sí. A veure, no hi ha dubte, gràcies per la pregunta, que vosaltres treballeu amb éssers humans molt trencats. No descobreixo cap sopa d'all, no? Però ferides de tot tipus, no? Ferides emocionals, ferides socials, a vegades ferides físiques, en ocasions hàbits de vida terribles,
i en ocasions molts dèficits de desenvolupament cognitiu, no? Dèficits, carències, no? Ara, jo no faria mai una afirmació no són intel·ligents. Jo diria que hi ha graus d'intel·ligència, no? I que hi ha tipus d'intel·ligència, no? Hi ha persones, som Gardner, que demà està a Barcelona, Howard Gardner, demà està a Barcelona a l'auditori parlant. El Gardner ja ens ho diu, no? Hi ha una multiplicitat d'intel·ligències. Algunes estan atrofiades, d'altres poc desenvolupades, no? Altres més estimulades que altres, no? Però jo sempre parteixo també de la idea que aquest ésser humà, i en ell hi ha un ventall d'intel·ligències, les hem de cultivar, no? Clar, l'esport permet desenvolupar algunes d'elles. La lògica o matemàtica no, per exemple. L'esport no. Necessites un professor de matemàtiques, necessites algú que t'ensenyi el llenguatge. Ara, la intel·ligència social, no hi ha dubte. L'esport la permet desenvolupar de quina manera? Fer vincles, relacionar-se, reconèixer, empatitzar. La intel·ligència emocional, gestionar correctament les emocions, ara mateix ho deia, no? O la mateixa intel·ligència que el Gardner en diu intrapersonal. Conèixer-te millor tu mateix. Quines són les meves necessitats? Quines són les meves possibilitats? No? Ara, jo entenc que vosaltres treballeu en un col·lectiu humà difícil, trencat, on verdaderament, si l'esport no es fa d'una manera correcta, pot fer-los encara més vulnerables, eh? I pot ser utilitzat per expressar prejudicis, rancors, com passa també socialment, no? Ho veiem de quina manera, no? Quantes vegades l'esport, i en particular el futbol, és una ocasió per expressar ressentiment contra algú, odi contra algú. Dius, no es tractava d'això, es tractava d'alliberar-lo, no de fer-lo créixer. I molts cops el que fa és créixer-lo. O tòpics, o prejudicis, racistes, ètnics, masclistes, no? Dius, no era aquesta la idea. Tant estic d'acord amb tu que l'esport, segons com l'exercitem i en quins col·lectius, pot ser aprenentatge de virtut, certament, però segons com pot ser ara, encara van enfortir més l'odi contra algú. Hi ha gent que torna del Camp Nou odiant més que abans d'anar-hi. Dius, home, no es tractava d'això. Es tractava d'alliberar l'odi, no odiar més quan tornes d'allà. I no poso més exemples, perquè n'hi ha molts aquí, per posar. Davant. Moltes gràcies per aquesta exposició, que jo crec que tots, personalment a mi, és com una injecció, una alimentació per a l'alma, des del punt de vista de trencar una mica en el que és el dia a dia professional i sí que poder recuperar energies per continuar amb l'activitat del dia a dia. Sí que et demanaria quin és l'entrenament o quin és el recorregut que hem de fer com a professionals per intentar focalitzar la nostra atenció cap a les possibilitats de l'intern, cap a les possibilitats de la persona, en lloc de focalitzar cap a les necessitats. És evident que és necessari conèixer les necessitats, però crec que per al propi sistema on estem, molt punitiu, molt repressiu, per dir-ho d'alguna forma, focalitzem moltes vegades la nostra mirada més cap a la banda de les necessitats i poc cap a les possibilitats. Quin entrenament per fer aquesta marató em recomanes que hem de fer? Gràcies. No, gràcies a tu, perquè la mirada la tenim molt focalitzada en les necessitats, però començant ja pel sistema educatiu, començant per infantil, primària, ESO, batxillerat i universitat. No? Què sents als claustres? Jo cada setmana vaig a un o dos claustres, escola privada, concertada, pública, rural, urbana, és igual, és igual. Sobretot en els claustres sents parlar dels límits, les carències, les mancances i les necessitats. Rarament en el claustre sents parlar, escolta, en el meu grup tinc uns xavals amb unes possibilitats esportives, memorístiques, intel·lectuals, unes possibilitats creatives. Rarament. De lo que parlem és no saben, no venen, no obeeixen, són ignorants, no se'n surten, o més encara, abans sí i ara no.
Això també es fa molt. Llavors vol dir que necessitem una mirada nova. I una mirada que no sigui ingènua. Per això jo he citat aquesta frase de Kierkegaard. Perquè no és ingènua, diu, és una síntesi de necessitats i possibilitats. Per tant, necessitats en té. Ara hi ha possibilitats. Llavors, com entrenar-se, em deies tu? Jo crec que la nostra feina és fer-li veure en el nen, en aquest cas en el jove o en l'adult, les possibilitats que ell molt sovint és incapaç de veure. A vegades ell mateix només veu les necessitats que té, els límits. I llavors pot arribar fins i tot a dir, no serveixo per res. Sóc un zero a l'esquerra. No? Llavors un educador no pot mentir. No pot dir-li que té possibilitats que no té. Tu pots ser un gran matemàtic. Escolta, aquest noi té verdaderes dificultats per la intel·ligència lògico-matemàtica. Oblidem-nos d'això. Però en canvi mira com dibuixes. Nosaltres molt sovint li hem de fer veure les possibilitats que té, que ell mateix no se les veu. Perquè des de que nascú li han dit que no val res. Això també passa a vegades amb algunes dones que han estat objecte de maltractament, de vexació, d'humiliació. No? Jo no puc fer res, com que no pot ser res? No serveixo per res. Has tingut al costat un mascle que s'ha recreat dient això perquè així ell es pensava que era més. Però jo et diria, un exercici és ajudar-los a ells a veure les seves possibilitats. Tu per a què creus que ets bo? Deixem el llenguatge tècnic. Per a què et creus que ets bo? Per res. Bueno, malament, vol dir que l'hem d'ajudar. Però alguns sí que són capaços de dir, mira, jo amb això crec que sóc bo. Molt bé, anem-ho a treballar, anem-ho a desenvolupar. Això és autoconeixement. Això és ajudar-lo a autoconèixer. I qui té això té un tresor. Perquè degudament desenvolupat pot arribar lluny. El que no sap les seves limitacions va donant-se cops contra una paret. Diu, no, si has de canviar, és allà on tens la sortida, no en aquesta paret. Per tant, jo diria que els hem d'ajudar a veure-ho com. Diàleg, a vegades l'escriptura ajuda, jo ho he fet amb alguns nois, no? De dir, a veure, no m'entregueu amb un foli signat, però expliqueu-m'ho individualment. Quins són els teus valors, les teves capacitats? No? Les necessitats no me'n parlis, ja les sabem. Però jo valc per això, jo valc per fer riure la gent. Bueno, és molt valuós, un individu que sap fer això, jo no en sé. Hi ha un individu que sap fer riure. Tu saps com et pots guanyar la vida fent riure la gent? Ara ho has de treballar, t'hauràs necessitarà ser constant, però aquí tens un potencial. I ho diré amb un exemple que a mi em va passar a l'escola, no? Típic individu que ho suspèn tot, però que ens fa riure a tots a cor que vols al pati i a l'entrar, no? Ens feia riure a tots, no? Perquè sempre treia humor. És que aquest individu, repetir curs, no se'n surt, copiar els exercicis abans d'entrar, els professors, de cara a la paret, és a dir... Aquest individu es guanya molt bé la vida avui amb una empresa d'humor. Una persona que surt per la televisió, que surt per la ràdio. I quan ens veiem diem, tu eres aquell? Tu eres aquell? Sí. Era aquell que era zero amb tot això, però aquí hi havia un potencial. Ara ningú me'l va veure. Jo el vaig veure i he confiat en ell. Però els meus professors em deien que era un zero per l'esquerra i que no servia per res. Tenem d'ajudar la gent a veure les seves possibilitats. Físiques, intel·lectuals, humorístiques, creatives. Seves, les que tenen, cadascú les seves. No? Si no, la crisi d'autoestima és brutal. I això a vegades és exercicis, tutories, diàleg... És text, és observar-lo i vas veient, mira que bé que balla aquesta nena i que joveneta és. Pot ser una gran ballarina. Anem a potenciar això. I ella s'hi troba bé i flueix ballant perquè veu que el cos li demana i que ho sap fer i que agafa el ritme. No? Anem a perfeccionar això. Més elements, a veure si n'hi ha algun més. Sí. Jo, bueno, bon dia. Jo primer, està molt bé això de que vegin les seves possibilitats, però jo m'he trobat gent que no veu ni les seves necessitats. Dramàtic, també. Clar. Llavors, tu intentes dir, bueno, però és que a veure, mira't, accepta aquestes necessitats. Primer troba-les, accepta-les i llavors treballem les possibilitats. És molt difícil, és molt difícil. Jo almenys en els centres penitenciaris. I el que dius tu, no? Si no creiem en l'ésser humà, en què té possibilitats, què fem allà? Jo molts cops he pensat,
collons, una bomba i aprendre pel cul. Ah. Així de cops. Ah. I l'endemà tornes a treballar i sí, tornes sí. a estar allà. Sí, sí. I d'alguna manera, com ho he de fer jo per sentir-me reconeguda a la meva feina pels meus interns? Perquè tu estàs allà cada dia entrenant i vinga, i anem i renteu-vos i beveu aigua i les higienes i tot. I l'endemà ho tornen a fer, i ho tornen a fer, i ho tornen a fer. Sí, sí. Com ho fas per reconèixer-te a tu mateix? No, no, gràcies a tu per la pregunta i pel to, no? Perquè ens podem permetre també parlar de tu a tu, no? Escolta, respecte al que dius de les necessitats, hi ha moltes persones, no només reclusos, no? Que no reconeixen les necessitats, no? Tu coneixes aquest segment de població, però jo conec molt el segment de població de gent gran, no? Aquesta persona no veu les seves necessitats i els seus fills li volen fer entendre que ja no pot viure sol, però ell no reconeix les necessitats. Agafa el cotxe, condueix sol, és un perill públic, però ell no reconeix que és un perill per ell i pels altres. No reconeix que ja no és el que tenia, el que era quan tenia 50 anys, no? Això ha de ser duríssim. En tinc 45, no? Ha de ser duríssim acceptar noves necessitats i noves limitacions. Tots ho haurem de fer, pel cicle natural, no? Però estic d'acord, no només el col·lectiu, i el col·lectiu, diguem-ne, que no està en presons, li costa molt també acceptar les necessitats. A vegades no les reconeix, les ignora, a vegades li dol reconèixer-les. El nen, en canvi, en té de necessitats, però a vegades tampoc les sap. A vegades no les expressa. Per tant, un primer exercici és, que això va molt lligat amb l'autoconeixement, que una persona sàpiga quin cos de necessitats té, diàriament. No? No tots tenim les mateixes necessitats, ni sexuals, ni afectives, ni espirituals, cadascú té les que té. No? Això és bàsic, ajudar les persones a identificar aquestes necessitats. Ara les ha de poder reconèixer, i algú des de fora li ha de dir. Sempre és més difícil dir-li a algú les necessitats que les possibilitats, és evident. O sigui, quan a tu et diuen, mira, tens necessitats realment de millorar en el terreny de les relacions humanes, això et dol. Encara quan et diuen, en canvi, quan et diuen, tens moltes possibilitats com a orador, dius, hombre, que bien, et creixes, no? Per tant, no agrada mai el missatger de les necessitats, això és evident. Però els educadors ho hem de fer, eh? Els pares ho hem de fer, els fills, els mestres ho han de fer els alumnes, i vosaltres, si eduqueu en un entorn tan hostil, ho heu de fer els que eduqueu. Diu, escolta, aquí tens necessitats, tu. És que no les vols veure, d'acord, però hi són, i les has d'acceptar, i has de viure amb elles. A la vegada dir possibilitats. Si no, ja tornem a caure només en un extrem. No? I respecte a l'educador ja, i a la seva autoestima, i al seu sentit de derrota, i al seu sentit de ser una veu que crida en el desert, no? Ningú m'escolta, no? Aquesta experiència que tens tu, molts educadors la tenen i no estan a presons. Molts educadors. Això no dic que no sigui un àmbit especialment difícil. Crec que és el més difícil, eh? Però a les AMPAs, per exemple, gairebé cada 15 dies vaig amb una. Associacions de mares i pares, no? AMPAs. Escolta, quantes mares aixequen la mà, sobretot mares, eh? Amb experiència d'impotència. No sé què fer, no me'n surto. Que també és una cura d'humilitat enorme, no? En una sala de 200 persones s'aixeca una dona i diu, és que em sento impotent, ja no sé què fer per domesticar el meu fill adolescent, per domar-lo, no sé què fer. Llàgrimes als ulls, no? Impotència també. Li he repetit mil vegades que no begui desordenadament, que tingui relacions sexuals prudents i responsables. Ja no sé què de fer. O sigui, llavors fàcilment caus a la conseqüència que tu arribaves. Pleguem, fora. Dimiteixo d'educar. Passi un altre, tu. Jo no sóc capaç. Llavors jo crec que quan això passa, el que ens cal és la comunitat entre els educadors. No anar per lliure ni anar sol. Comunitats d'ajuda mútua. No ho tenim massa, això. Professors es troben sols a l'aula, tenen problemes de disciplina, però arriben al claustre, no diuen res. Va decreixent la seva autoestima i al final, sabeu què passa? Semidepressió o depressió. I llavors baixa 6 mesos. Drama per ell, però la baixa la paguem tots 6 mesos, eh, també.
tornem-hi. Aquesta, paga, aquesta baixa la paguem tots. Home, si haguessis, si haguessis, avui la d'educació també estaria contenta, no? Però és clar, si haguessis creat una comunitat d'ajuda, de dir, veure, no estem sols aquí, el que t'ha passat a tu m'ha passat a mi. Quines estratègies tens tu? Els pares igual. Que no tenim tots dificultats amb els fills adolescents? Sí, per descomptat, jo en tinc dos, no? Ara, compartim-ho, traiem-nos l'orgull de sobre, parlem-ne, quines estratègies a tu t'han anat bé? Dipòsits d'experiència compartida. Quan tu et sents així que dius, posaria una bomba, és importantíssim que tinguis algú o alguns on sigui possible compartir aquest malestar, alliberar-lo. Una sessió com aquesta també té aquesta finalitat, alliberar-lo, no? Perquè llavors dius, ah, no estic sol. No és que jo sigui mal educador. No és que jo no tingui prou estudis, prou coneixement, o sigui poc apte per aquesta feina. No, és que és molt difícil la feina. Ens donen l'escòria i ens diuen que la transformem a mort. I això és el que ens donen, l'escòria social. No? I ens diuen, ara amb això feu el que pugueu, i amb pocs recursos. Dius, bueno, farem el que podrem, però si no ens ajudem mútuament, podem fer poc, eh? Jo aniria per aquí, comunitats d'ajuda, expressió d'allò que ens fa tir, expressió d'aquelles estratègies d'èxit, per anar-les aplicant, també. I això no es fa. Què fan les AMPAs? S'asseuen tots, ve un suposat expert, imagina't, este senyor sabe de transmissió de valores, li fas la conferència, aplausos i fora. Però on hi ha l'intercanvi de dir què faig amb la filla adolescent que m'està demanant el cinquè mòbil? Què faig amb la filla que està a la pubertat i ja diu que es vol canviar el nas perquè no li agrada? Què faig amb aquest sidral a dins del menjador de casa, no? Vinga, anem a veure quines estratègies tenim. Compartim-les, no? No hi ha mal més que això, eh? Compartir les experiències d'èxit i les experiències de fracàs. No sé si n'hi ha alguna, perquè també és la 1:05, no els voldria robar l'activitat que teniu ara. Davant. Hola. Una... En relació una mica a el que comentava la meva companya, la Mariona, que una mica en relació a les necessitats i degut a l'entorn on estem, potser doncs, el tema del reconeixement de, que un intern reconegui les seves necessitats implica que un determinat estatus que es té davant d'altres interns, no? Inclús davant de la gent que treballem allà, implica que no reconeguin. No? No sé si per aquest tema d'estatus o potser per una manca d'educació personal en quant a això. I en quant a les possibilitats, doncs, jo no, evidentment, moltes vegades doncs, és una sobrevaloració de les seves possibilitats quan parles amb ells. No? Es creuen que són, tenen moltíssimes més possibilitats dels que realment tenen. No? I vull dir que clar, després et queda molt poc marge realment per treballar, no? Perquè a més sempre els sembla poc el que fas. Vull dir que aquest reconeixement en aquest sentit evidentment és molt complicat, jo crec, per això, no? Però que estàs una mica tancat per al tema de la sobrevaloració de les seves possibilitats i la manca d'assertivitat en quant al reconeixement de les seves necessitats per aquest estatus que implicaria perdre dins d'una societat que en definitiva és una presó. No? Sí, gràcies per la pregunta. Perquè aquesta dificultat de reconèixer les necessitats per no perdre estatus, això també és molt general avui. És a dir, avui vivim un tipus de societat on amaguem la vulnerabilitat. La gent està malalta o està plorant sempre a porta tancada. La vulnerabilitat amagada. Per no perdre estatus, per no perdre el reconeixement, quin tio, com val, que capaç és. I per tant, allò que ens fa fràgils, ho amaguem. Ho amaguem. És la societat de l'èxit, això. Amaguem el fracàs, la malaltia, amaguem els trencaments, tot això amagat. Tot va de meravella. Tothom té èxit. I en canvi tothom plora a la porta tancada, no? Dins de la cambra de bany, no? Perquè tinc un problema amb el fill adolescent, perquè amb la meva mare no m'he entès, perquè resulta que a la feina doncs, voldria arribar a aquest càrrec i no hi arribo i porto 20 anys. És a dir, jo crec que aquesta ocultació no es dona només en aquesta comunitat. Aquí es deu donar molt. Però jo ho veig a molts llocs. Hi ha individus que s'arrosseguen abans de demanar ajuda.
S'ha de ser molt humil també per demanar ajuda. Hi ha individus que abans de dir el que tenen, i si allò que tenen és una malaltia, la dissimularan al màxim possible, no? Per no perdre aquell estatus, no? On ja no parlo dels fracassos. Ningú fracassa, sempre fracassa l'altre. Sempre. Sempre el fracàs és de l'altre. Els pares fem això també, molt sovint, no? Molt sovint, no? El nen té un fracàs escolar de 7 assignatures suspeses. Molt bé. Ens costa molt reconèixer la limitació del fill, perquè és com si en reconeguessin la teva també, no? I llavors has de buscar culpables, caps de turc, esclar, els amics, la mestra li té mania, l'excusa de sempre, la televisió, bueno, la televisió està a casa, no? O la internet. El cas és dir, escolti, aquest nen té limitacions, és el seu fill, però té limitacions amb això. Sumeixi-ho. Però com que tots volem una història d'èxit familiar, d'èxit social, d'èxit laboral, les foscors les amaguem, no? Per no perdre l'estatus. Estic d'acord amb això que deies, no? I després respecte a l'altre, no? Clar, respecte a aquest segon punt també s'ha de subratllar un element, no? Que dius, home, a vegades veuen possibilitats excessives. També ens pot passar a tots, no, això? A vegades veus necessitats que no hi són, a vegades no veus les que hi són i crees necessitats fictícies. Però també passa amb les possibilitats. Hi ha gent que no veu les seves possibilitats, com a cantant, com a matemàtic, com a ballarí, com a manobra. No les veu. Dius, escolta, tu pots ser un manetes. Desenvolupant això, pots fer un ofici manual molt millor que altres. No? No ho veu. Però en canvi veu possibilitats fictícies. Puc ser Messi, però d'on ha sortit aquest individu? Esclar, quan tu vas a un pati d'escola a les 11, a les 11 del migdia, tots els nens juguen allà, agafes un per la galta i li dius, nen, què vols ser de gran? Messi. I dius, bueno, clar, és un nen. Ara encara té en el seu cap unes possibilitats desproporcionades respecte a la seva naturalesa. La vida et va llimant. Ara, si tu vas aquí, a INEF, a segon curs, a les 11, agafes un individu per la galta i dius, nen, què vols ser de gran? I et diu, a Messi, dius, pobre xaval. Això és el que dius. Dius, bueno, pots ser un futbolista excepcional, tal vegada ho ets, però ja tens una edat, eh? Per entendre quins són els teus límits i les teves possibilitats. Jo segurament ara ho sé molt millor que quan tenia 20 anys. És progressiu. Els hem d'anar ajudant a fer aquest procés, el procés de descobrir les possibilitats reals i les necessitats reals. I anar desfent les necessitats fictícies, això no ho necessites, home. No et creïs necessitats fictícies. I les possibilitats fictícies, no pots ser això. No pots. Escolta, mira quins resultats tens de matemàtiques, reiteradament. Bueno, és que jo vull ser catedràtic de Ciències Exactes a la Facultat de Matemàtica de Berkeley. Bueno, escolti, doncs, tots els professors de matemàtiques s'han equivocat, tots els que has tingut, a l'hora d'avaluar el teu reconeixement. Podria ser, però seria molt estrany, no?, que tots. Per tant, el més sensat és que pensis que potser tens un altre actiu que no va per aquí. Canvia de porta, busca una altra porta, aquesta ja veus que està tancada, però n'hi ha altres a l'habitació. Surt per una altra. Jo ho veig així. I així ho he explicat. Gràcies per l'atenció. A tots.